Salvador, aquest any hi ha novetats, no? Ens pots explicar les novetats que hi ha? Bueno, n'hi ha ni de degut, no? Estem pensant de que la Setmana Santa té 7 dies, des del divendres de Dolor fins a Pasqua de Resurrecció, però jo sempre dic que hi ha 40 dies de Quaresma, i durant els 40 dies se poden fer moltes coses, no? Perquè la gent prengui consciència on estem, no? Estem en Quaresma. I hem intentat pues, anar a introduir no massa, més menys dels que haguéssim volgut, però hem anat intentant introduir actes culturals religiosos. S'ha fet una exposició sobre iconografia de les imatges devocionals a Vinaròs, s'ha fet un sinofòrum que va ser un catastrof total, va ser un desastre, perquè es van tallar 40 entrades i que costa que el benefici era per... No, el benefici no, la recaudació era per Càritas, perquè la federació assumia el cost de tot el procés de la pel·lícula i de l'alquiler de la sala i tot. Però bueno, lamentablement se van tallar 40 entrades. Quasi que m'en dono vergonya d'anar a Càritas i donar la recaudació. Però bueno, en fi, la gent doncs, va considerar que sí, no va anar a la pel·lícula i en fi, hi ha que acceptar-la, no? I després també, com a gran novetat, doncs, està la Passió de Ullacona a Vinaròs. Sí que és veritat que la Passió de Ullacona ha estat ja dos vegades aquí a Vinaròs, actuant en l'arciprestal. Una de les dues vegades estava prevista fer-la pel carrer Major, la pluja ho va impedir i es va tindre que tornar a fer dins de l'església. Però bueno, enguany han volgut anar més enllà, no? Com sabíem que faria bona hora, pues, l'han portat a l'ermita, no? A l'ermita però a l'entorn de l'ermita, no? Allí se representarà la tercera part de la Passió, que és la mort, en uns diferents actes, i se celebrarà este dissabte, el dissabte de Glòria, a partir de les 6 de la tarda. Pot ser una piqueta massa pronta perquè ens hagués agradat que en el moment de la crucifixió hagués sigut quasi de nit, però bueno, en fi, jo crec que igual quedarà bé. I representarem pues, la tercera part de la Passió, com us dic, que serà la mort, des del juí, després la coronació, la flagel·lació, la via dolorosa, la crucifixió, el davallament i l'enterrament i la resurrecció. I jo sempre dic el mateix, no? Això ho fem en perspectives de que se consolide i que arriba un moment o alguna vegada que poguéssim representar tota la Passió, de Ullacona a l'ermita. El lloc és immejorable, és l'adequat. El director de la Passió i els actors van quedar meravellats quan van veure les possibilitats que hi ha a l'entorn de l'ermita per portar endavant aquest projecte, i el procurarem que per lo menos que se consolide, no? I després a veure si podem anar ampliant escenes fins que arribi un moment que poguéssim fer tota la Passió a Vinaròs, la Passió de Vinaròs. Lluís, interès autonòmic, ho heu demanat això, o està demanat, o com és, en quina situació està? Està demanat i està concedit. Nosaltres, des de l'Ajuntament, se va plantejar en la federació i també pues, en els mossens, és a dir, està clar que la Setmana Santa, com bé diria mossèn Emili, mossèn Cristóbal, pues, té una part que fonamentalment és la fe de les persones, i la Setmana Santa no podem abstraure-nos de lo que és. Però també és cert pues, que, bueno, pues, que gràcies al treball de molts anys pues, de la Federació de Cofradies i que s'han anat fent actes, pues, estos dies teníem, pues, o teníem a Vinaròs, afortunadament, una gran afluència de públic i de gent que ve estos a passar, pues, sobretot del dijous al diumenge, al dilluns de Pasqua, i vam considerar oportú pues, per a donar-li una miqueta més de realce de treballar pues, el tema de fer la declaració de festa d'interès turístic autonòmic. Va ser un procés que se va iniciar pues, a principis del 2013 i que l'any passat, pues, coincidint pràcticament en la Quaresma, se mos va concedir la declaració de festa d'interès turístic autonòmic. Això és important, és dir, potser no per a la Setmana Santa en si, perquè com bé diuen els mossos, no? És dir, cada una té que viure i això és una miqueta extra, però n'hi ha que pensar pues, bueno, pues, que els sectors econòmics pues, de la restauració, del comerç, etc., pues, si teníem uns dies que poden aprofitar per fer calaix i portar gent a Vinaròs, pues, al final és economia per al poble i mos ajuda a difondre en aquests moments. Tenim festes d'interès, n'hi ha 4 setmanes santes en tota la comunitat que estan declarades festa d'interès turístic autonòmic, només són 4, nosaltres hem sigut la quarta que ens hem incorporat en l'últim lloc,
perquè la Generalitat Valenciana està concedint només dos festes d'interès turístic a l'any autonòmic, és a dir, a nivell provincial se'n donen més, però de festes d'interès turístic autonòmic només se'n donen dos a l'any, i el 2014 precisament va ser la Setmana Santa de Vinaròs i les Falles de Benicarló, vull dir, a la nostra comarca les dues que van caure el 2014 en tota la comunitat van ser a la nostra comarca, i això crec que genera, i també pues, una miqueta mos obliga a l'Ajuntament a complementar tots els actes, quan analitza la Federació de Cofradies i quan analitza les iglesies, pues, una miqueta pues, per a donar aquest atractiu turístic de cara a la gent que ve de fora. Molt bé. Salvador, dos dels actes principals són les processons. Diguem que l'acte principal està en juny en el que farem a l'ermita en la representació de la Passió de Crist. Però aquestes dues processons que fem dijous sant i divendres sant està entenent, ha canviat completament, vull dir, ha canviat totalment el que havíem vist fins ara i s'ha innovat completament. L'horari, el primer dia és a les 9 de la nit, és un horari ja, i el segon dia serà a les 8 i mitja, no? Segons fica. Però l'itinerari de les processons que surten de l'arciprestal és diferent de les que surten a la plaça Santa Malena i hi ha un punt de comunió entre elles. Explica'm-nos un poc com anirà tot això. Bueno, pues esperem que vagi bé, no? Suposo que pues, anirà bé, perquè si no es tindrem moltes crítiques, perquè hi ha molts detractors al respecte. Vols dir? No, altres, no. Altres estan contents, però bueno, esperem que vagi bé, no? La idea fundamental, ja, o sigui, els motius van ser diversos, no? Al principi el canvi era molt més dràstic, perquè volíem fer història de la Setmana Santa, no? Tornar als orígens. Antigament, hi ha documentació datada en l'any 1927, per exemple, que les processons de Setmana Santa sortien de quatre llocs diferents. Convent de Sant Francesc, convent de Sant Agustí, convent de la Divina Providència, convent de... i la Iglesia Arciprestal. El que no sabem és si en algun moment se trobaven, no? Perquè el document no ho diu. Però que sortien diferents descofradies d'estos diferents llocs. I possiblement a diferents hores. No, més o menys seria a la mateixa hora. A la mateixa hora. Entonces, clar, ens va aparèixer un poquet fort perquè, per allò que diuen, si tota la vida s'ha fet així... Sí. Jo sempre fico el mateix exemple, no? Quan les parets de l'ermita se van pintar de color ocre, van haver moltes crítiques perquè les parets de l'ermita havien sigut tota la vida blanques. Mentira cochina, no? O sigui, la prova és que quan van llevar la calç, detrás va aparèixer els colors ocres de l'inici de l'ermita. Però bueno, la Setmana Santa no ha sigut tota la vida el recorrido que ara fem. Però bueno, ja que tenim dos parròquies, han volgut donar-li participació a les dues parròquies. I a més, també han procurat de que les cofradies que tenen costaleros, pues, que a més donen la circumstància que tenen la seva seu a la Santa Magdalena, pues, que surtin d'allí. A veure si podem aconseguir que les processons siguin un poquet més amenes i no siguin tan llargues. Perquè de pensar que la gent que porta els costaleros, sí, pues cada tant en tant tenen que descansar. A més, tot el que fan, els seus costums que fan, que hi ha que respectar-les, hi ha que les critica perquè diuen que aquí no estem a Andalusia, però bueno, hi ha que respectar cada un pues, el que fa. No? Per tant, anem a veure si podem aconseguir que aquests costaleros pues, surtin de Santa Magdalena, que per al País Valencià puguen fer totes les seues costums i que tenen per nou a fer-les, i que ja quan ens trobéssim tots junts, pues, bueno, se puguen descansar el menys possible perquè la processó no s'allargui tant. Hi ha que dir que els costaleros, les cofradies que porten costaleros, que són Sant Pere, Jesús Cautivo i Virgen de la Merced, i el Crist dels Mariners sortiran de Santa Magdalena. I el resto de les cofradies sortiran pues, de l'arciprestal. L'itinerari són les que surten de l'arciprestal, serà plaça Jovellar, carrer Sant Francesc i País Valencià. I els que surten de Santa Magdalena serà pues, de la Iglesia de Santa Magdalena, País Valencià, i la confluència en el doctor Fleming, sí, és on ens trobarem. No? Ens trobarem i aniran intercalant-se les cofradies, cada una al seu lloc, anirà entrant en ordre la que li toque i ja iniciarem la processó ja normal de tota la vida pel doctor Fleming, carrer El Socors, plaça Sant Antoni, travessia Sa Font, carrer Major i l'Arciprestal. Per tant, queda eliminat l'Arciprest de Bono, el carrer Santa Magdalena i el passeig marítim, el passeig de
on està el poble antic Sant Sebastià, sí. Que aquell, però aquells trossos eren poc desengelats. Eren jocs de poca gent, no? Poca gent, poca llum, molt de vent, per lo general, sí. Quan feia vent, i que patien tots molt, no? Sobretot els costaleros. Per tant, anem a veure si ho aconseguim, a veure si aconseguim que s'acurci un poquet més la processó, i a veure si li donem un poquet més de vistositat, perquè clar, donem, doncs, bueno, la gent està pendent d'este canvi, a veure si aconseguim, i a més farà bon temps, que surti la gent i que acompanyi els passos. Home, jo crec que la innovació sempre està bé, i a veure, i buscar, millorar. Pot ser arriesgar, però pot sortir bé també. No? Sí. I si no, doncs, bueno, l'any que ve doncs, tornarem als orígens o tornarem a una altra cosa, no? A veure. Si no se prova, no se sap mai, no. Salvador. I després, el de la mitja hora, doncs, també hem pensat que el dijous sí que és un dia laborable, a les 9, doncs, a les 8, 8 i mitja és massa pronta perquè els comerços estan oberts, però el divendres sant doncs, està tancat, sí. Amb adelantat mitja horeta la Això te volia preguntar, perquè hi ha gent que m'ho ha preguntat, és veritat això, de que, és veritat, en el sentit de que un dia el dijous sí, serà a les 9 està aquí. I el divendres serà a les 8 i mitja? Sí, el divendres és a les 8 i mitja, amb adelantat mitja horeta la processó, perquè la gent ja, doncs, en fi, no treballa, és un dia de festa, i per tant ens doncs, permetís doncs, del dia, però adelantem una horeta. Ens hauria agradat adelantar una horeta, però hem de pensar que estan els oficis de les diferents parròquies que acaben, doncs, també són poquet, acaben sobre les 7 i mitja, 3 quarts de 8, i entonces tampoc n'hi ha que anar tan apretats, no? Però a les 8 i mitja pensem que aquesta mitja hora recuperem, i si aconseguim mitja horeta més, que la processó sigui més curta, pues a veure si ho fem tot més a mera, no? També hi ha una novetat, que també la vull dir, és de que el divendres hi haurà una cofradia que no acabarà la processó com sempre. No. Serà el Sant Sepulcre. El Sant Sepulcre, quan arribarà a l'altura del carrer Sant Jaume, entrarà pel carrer Sant Jaume en processó i entrarà pel passatge nou que s'ha obert al costat de la església. Mentre el resto de la processó seguirà la marxa, se formarà davant a la plaça parroquial totes, en tots els estandartes i les cofradies, i entonces iniciarà el Sant Enterro, sortint del passatge d'allí de la Iglesia, el sepulcre, i farem l'enterro de Jesucrist. Primer vam demanar permís a la cofradia, perquè és la cofradia del Nazaré, el Sant Sepulcre, el que té que participar en esta novetat, i ells encantats de fer-lo així, i bueno, anem a intentar-lo també per donar-li un poquet més de vistositat, i bueno, pues fer com una espècie d'enterro en la que entraran pel carreret aquell, que ha quedat a més molt bonic, sí. I a més és el lloc que s'ha col·locat l'estàtua famosa que va ser pues, moltes vegades pues, boicotejada i maltratada al lloc que s'havia posat, era un principi provisional, però que s'hi va col·locar pues, a la plaça Sant Agustí, i que vam tindre pues, un parell de desgustos, sí. Si aquí aguanta més i se respeta més. Esperem que sí. També la processó de la matinada se manté, no? Sí, el dimecres sant... La matinada, penseu que cada cofradia fa els seus actes, no? I este és un acte que fa la cofradia de la Xarè i Sant Sepulcre. Uh-huh. Ells lo mantenen, com sempre, a les 5 del matí, la nit del dimarts al dimecres, a les 5 del matí, s'iniciarà la processó de la matinada pel recorregut que tots sabem. Aquesta és la que va Ximo sempre a veure-la. I que jo penso que també és molt bonica, és una processó molt bonica, i també una processó molt bonica i molt tradicional a Vinalosa és la del dia de la Pasqua, el dia de l'encuentro. És una processó també molt bonica, molt que a més té molta alegria i que també és molt entranyable. No? També vull ressaltar aquesta processó que, pues, bueno, d'aquí a Vinalosa, bueno, hi ha molts de pobles, se fa la processó de l'encuentro, que és una processó pues, molt entranyable. No? Penso que també hi ha que donar-li un poquet de renom en aquesta processó que també participa pues, la mare, la nostra patrona i el ressuscitat. Bueno, mossèn Emili, ahir mos han obert el carrer, hi ha una plaça, ha quedat molt bonica. Què mos t'escriu a aquesta novetat de la Iglesia de la Ciprestal? La veritat que ha quedat una plaça molt xula, eh? Ha quedat molt bé, sí, ha sigut una cosa que a vegades, jo penso que no he vist a ningú que me digui que malament ha quedat. No, que això és difícil, eh? Normalment sempre hi ha algú que no està d'acord. I a més, pues, també ha coincidit en la reapertura de la porta lateral, de la porta plateresca, la porta al costat de la capilla, i s'ha coincidit la capilla i la porta la van obrir, la van tapiar després de la guerra, van fer un altar i va estar sempre tancada, no? I
Igual també la fe de restauració del llum de les imatges van llevar l'altar i van tornar a obrir esta porta. I justament, doncs, clar, s'ha obert i dona el pas que nou que s'ha obert també. I justament este dia, el dia de la diumenge de Rams, ahir, la gent major dia que, gent major, molt major, que antes de la guerra sols s'obria el diumenge de Rams. Això li volia preguntar, sí. Que tenia entès... Sí, sols s'obria el diumenge de Rams perquè significava l'entrada en Jerusalem, el Nostre Senyor, per aquella porta plateresca, no? I en guanyament ho van fer. Ho van fer així i vam anar al passeo i al pujar vam anar pel carrer L'Àngel, vam cruzar per la plaça Sant Valent, vam entrar pel carreró, diríem, i vam entrar per la porta esta. Per tant, jo estic content de com ha quedat este racó i ara posar-hi l'estatua aquesta, doncs encara més, jo crec que és molt bonic. I de fet, veus molta gent que va per allí, fa fotografies, mira, i tots te diuen que és un lloc que els agrada molt. Veig que sigui un poble diferent aquell, un lloc està bé. Diferent a que no està al poble, no? Això. Per això dic que en aquest aspecte també material, doncs sí, estic content i bonic, i la gent, els comentaris que sentes, també els agrada a tots. Bueno, jo crec que la Setmana Santa ja és cada vegada més multitudinària en quant a gent, mossèn Cristóbal, però realment hi ha una bona relació entre la gent que participa, la gent que ho veu i la fe que tenim més o menys, o és més ja una cosa festiva, lúdica? A mi això depèn de cada un, m'entens? En el sentit de gent n'hi ve molta, i de gent n'hi mira molta, és molt participativa, i de gent n'hi surt molta. I si mirem a Vinaròs, n'hi ha molta. I si mirem fora a Vinaròs, i de Sevilla, encara és més exagerat. Però realment això se correspon després en... Home, normalment la gent que surt dels passos, suposo que es deu... Suposo. La fe no es pot medir, m'entens? Però se suposa que un surt als pas per un sentiment religiós. No balli perquè el veguen primer, que va tapat, i després seria una bomba. Després la gent que ve a veure-ho, doncs bé, trobo una mica sí que... A veure, quan passem pel carrer Socors, saps? És a dir, cada un, doncs, fas el que vulgui. Però tot el que els que estan assentats allí al bar, saps? No ho sé, des d'una mica. Sí, sí. Va, el meu pare, vull dir que jo tampoc no tinc que prohibir res ni intento. Però diràs que sí, que no. Me recordo un any quan passem per allí per Santa Magdalena, hi havia un bar que tenia un nom religiós. I el bisbe Javier diu, ei, diu, una sede distinta de la meua, no? O sigui, que la catedral estava a Tortosa, és a dir, van sortir alguns allí a Mogot, pel carrer, pegant quatre... A veure, sempre n'hi ha gent que surt de mare, o sigui, si no vols veure, però no vagues, m'entens? Jo penso que sí, que és una cosa interessant, bonica, com us deia antes, les professions van sortir com a expressió de la fe, no? I en aquell temps, estos segles passats, que la gent pues, no sabia llegir, i ho eren pocs els que sabien llegir i escriure, pues, els passos eren una expressió de la fe popular, no? Entonces, l'important és que els temps, els segles passen, però el bo és que l'interior siga cada vegada millor. Com diu la Bíblia, si no mos fem com a xiquets, no entrem al rere del cel. Sí, sí. L'important... Sempre se diu, quina processó més lluïda? Jo diria, sí, però quina processó més devota? Vol dir, lluïda per l'espectacularitat de les bestes, dels passos, però la processó ha de ser devota, no més lluïda. Sí, perquè si no... Això ja és un poquet menys, trobo jo. Jo, això ja dic, la devoció de cada un, és a dir, se suposa, a veure, si un salsa a les 5 del matí va passejar-se pel poble, no té cap sentit, suposa un salsa a les 5 del matí... Pues és perquè vol anar a la processó de la matinada. Si un pues, vol el dijous i divendres sant passejar-se pel poble, pues, bueno, pues, no ho sé, no se va d'una altra manera. Jo dic que són boniques, lluïdes. Sí, no dic que no. Però clar, jo com a capellà he de procurar que a part de lluïdes siguin devotes. Què vol dir? Que, a veure, que la gent no passi pel mig. És una mica d'educació, el que és que la gent passa pel mig. Que la gent que no siga creient o no els veiga, doncs almenys si passen pel costat que no fiquen la música a tope. És tota la gent jove que venen, potser, doncs, sap per on, passen, però, saps? Doncs, bueno, doncs que siga una mica més. A veure, no dic que es hagin ollen davant del sepulcre, però almenys... que és a dir, que respeten la fe dels sí. altres, igual que nosaltres, doncs, bueno, doncs respetem... Els que no ho fan, que no, gràcies a Déu, tenim una cosa molt bona, no?, després del Vaticà II,
que se va reconèixer que en totes les persones hi ha la bondat de Déu. En totes les persones, uns han tingut la sort per circumstàncies diverses d'haver nascut aquí, i persones que ens han, que han tingut pues, família, escola, mestres, tal, ambientillo, no? Que pues, han descobert el do de la fe, que és el confiar en el Senyor, i altres, pel que siga, pues, el descobreixen més tard, o com el bon lladre, pues, a la vida eterna, no? En últim moment, però l'important és això. Lluïden si ho són, però que tots han de pretendre, no? És a dir, això, no? Saps? Jo, ara que dius de lluïdes, pensava, dic, clar, no ho faré perquè si no serà una mala interpretació, però clar, quan anem per allí pel camí, doncs pues, tots anem resant i tal i com ara, tenim els mòbils, allí tenim, tenim los, bueno, pues, les lectures del dia, l'ofici, és a dir, els llibres de resanatos, pues, allí, pues, jo dic, ja, pues, agarraré el mòbil i llegiré l'ofici, dic, però no, perquè el que no sé pensant serà que estic, allí resant, i vol ser pensi que estic jugant a un d'això, però sí. Dic que, sí, però vull dir que, bé, les noves tècniques sempre són bones. Home, aprofitar les noves tecnologies per sí, home, fer alguna cosa més. Sí, home, però clar, però no sé imagina't, si tu no saps el que jo estic resant, el primer que fas és jugar al mòbil, allí, clar, que estàs jugant aquí, o envieu whatsapps o què, clar, és a dir... Podries no, confessar no. Per internet o... No, això de ser... Podem fer un programa de... No, no, la confessió ha de ser... Ha de ser, la confessió ha de ser auricular, eh? No pot ser ni per internet ni per telèfon. Hi ha programes a la televisió que surten aquells que fan així i li agarra un espasmo a l'altre, no? Per desgràcia, hi ha confessions públiques a la televisió, sí. Saps? Que en lo privat la gent no reconeix. Però, clar, si són confessions públiques, ahí no podem dir res. Però, va, tu sabeu que el que ens diuen confessió no podem dir-ho, ni que ens maten. Però, bueno, l'important és això, que esta Setmana Santa sigui a la processó, sigui als oficis, anar pel carrer, anar a visitar, és a dir, que el nostre cor se moga una mica, és a dir, una mica... Jo crec que també, saps? Una de les funcions que té que fer, i jo crec que aquí Lluís pues, mos pot dir alguna cosa, és que sigui també dinàmica i que revitalitzi un poc Vinaròs. Que al final sigui un poc un conjunt de tot, no? Que damunt, que la Setmana Santa sigui catòlica, sigui de fer, que sigui també pues, en tots els actes que ha preparat la cofradia, la Junta de Govern i tal, i cada vegada millor, i que per part de l'Ajuntament que sigui algo que pues, mos ajude també al poble vinaronsí pues, a tindre algo més de que rellanci un poc tot, no? Que mos ajude per l'economia, per les botigues, la gent que ve, totes aquestes coses, Lluís. Sí, no, és, a veure, és fonamental. És a dir, avui en dia tots sabem, i ho veiem a les notícies, no? Pues que el divendres passat operació en salida, després demà el dimecres tornem a tindre l'operació en salida i la setmana que ve, pues el diumenge i el dilluns tots cap a casa, això, la gent se meneja i se meneja jo crec que buscant una mica de tot. És a dir, la gent que, almenys que pensem, pels comentaris que hi ha en l'oficina de turisme, etc., que nosaltres tenim un determinat tipus de turisme que l'enfoquem durant tot l'any en el turisme familiar, és a dir, busquem al millor un saló o fest d'estos, no, busquem un turisme familiar. Aquest turisme familiar, doncs bé, doncs perquè n'hi ha una part de tradicions, perquè n'hi ha els oficis, tenim una Setmana Santa com bé dia Salvador, on tenim un dia crucis pel port el divendres pel matí, doncs que possiblement sigui únic en tot el Mediterrani, és a dir, no crec jo que n'hi hagués molts de pobles que facin un dia crucis el divendres pel matí, pel port que te serveix pues, per la gent de fora pues, per expressar la seva fe fent el Via Crucis, però al mateix temps pues, també contemplant i disfrutant del nostre port. I després, des de l'Ajuntament, aprofitant també pues, la declaració de festa d'interès turístic autonòmic, pues, organitza una fira d'artesania en el passeig pues, perquè la gent que vingui de fora pues, tingui una mica de distracció. Després l'empresa que fa els bous durant tot l'any, pues el dissabte sant per la tarda pues organitza un concurs de retalladors a la plaça i això fa pues, que i no és incompatible. Moltes vegades, òbviament no ficarem amb els bous al programa de setmana. No toca. Però no és incompatible que pugui vindre una família el dijous i el divendres sant, pues, sí. Al principi dels oficis, de les processons, i el dissabte pel matí pues, vagi a la fira d'artesania i els xiquets tinguin allí atraccions, per la tarda puguen anar a veure quatre vaques a la plaça de bous. Jo crec que si se fa en respecte i si se fa en coordinació amb la Federació de Cofradies, etc., pues se pot arribar a un entente que fa que la nostra Setmana Santa no perga la nostra identitat cultural, de tradició, de fe i de sentiment, però que també tingui al costat uns elements pues, per a aquella gent pues, que ve a disfrutar més d'uns dies de vacacions i que no, a millor no té eixa fe o no té eixes ganes de participar en els oficis religiosos, pues, que tingui a la nostra ciutat pues, altres atractius i altres alternatives pues, per a disfrutar del nostre poble i generar economia en el nostre municipi.
L'Ajuntament, Lluís, apoya econòmicament a... L'Ajuntament destina una partida, igual que fa pues, en el Carnaval, per exemple, per a la Federació de Cofradies. En aquest cas són 14.000 euros el que se donen directament a la Federació de Cofradies perquè ells puguen organitzar tots aquells actes. Després, pues, igual que passa en el Carnaval, pues, la publicitat en els mitjans de comunicació pues, provincials i tal, pues, això va una miqueta a banda. Però bueno, tenia una aportació fija que està en els pressupostos de l'Ajuntament. Se'ls comuniquen al principi de l'any pues, per a que aixen aquests diners pues, consideren si tenen que portar més bandes per a les processons, si tenen que portar la passió d'Ull de Cona o qualsevol altre acte que consideren, sempre que tenen plena autonomia. L'Ajuntament de Vinaròs saben que col·labora, igual que pues, en la cofradia del Nazareix al Sepulcre pues, per a la matinada ens pues, demanen, pues, lleveu els cotxes de la plaça de l'Asilo, lleveu la talanquera que n'hi ha perquè això la infraestructura sempre està allí, l'Ajuntament no n'hi ha cap problema i després ells són autònoms per a gestionar els diners que n'hi ha. Ens agradaria que fos més, doncs com a tots, suposo. Sí, sí. Però bueno, doncs ja vindran temps millors i poquet a poquet anirem recuperant els diners perquè també, òbviament, el fet de que sigui una festa d'interès turístic autonòmic ens doncs, dona també una responsabilitat en el sentit de dir doncs, que n'hi ha que intentar doncs, fer les coses bé doncs, per a mantenir aquesta declaració. Salvador, quin pressupost teniu? Si... 14.000 euros. És el pressupost que teniu. Més no vols poder gastar, no? Els únics ingressos que té la Federació de Cofradies són els que provenixen de l'Ajuntament. No hi ha res més. O sigui, no fem rifes, ni fem loteries... La Iglesia no participa no, del cepillo, no dona... No, perquè... Home, cada cofradia, doncs, pues, els cofrades, si han de fer alguna millora i tot això, pues, un cor, els passos ho paguen ells. Sí, claro. Això és de cada cofradia. També se'l paga la cofradia. No paga la cofradia pròpia. Pròpia. Que altres que voren... La federació organitza tots els actes en aquests diners que venen de l'Ajuntament i tal com va dir Lluís, pues, si tenim més diners fem més coses i si tenim menys ne fem menys. No? O sigui... Jo crec problema, que en el que hi ha se fan moltes coses. El pressupost que hi ha, pressupost, tal com ha dit ell, ens agradaria que hi hagués més per fer més coses, però bueno, pues el que hi ha i hem de jugar en aquests diners, i bueno, pues bé, ahí estem. Este any en principi tindrem bon temps, eh? O sigui que... Pues sí. El que han donat és que hi haurà bon temps. D'això dels diners, dijous la col·lecta que es fa a la Iglesia és per a Càritas. I divendres sant pels llocs sants, és a dir, per Palestina. Clar, ara mos hem enterat que hi ha cristians a l'Iraq, hi ha cristians a Síria, hi ha cristians... Clar, que hi havia cristians a Jerusalem o a Israel, ho sabíem, però... I clar, en tot això dels embolics i dels enfrentaments, doncs, tenen que fugir, saps que a vegades alguns... Doncs, més que res, també és una mica un acte de solidaritat. En aquest sentit, la Iglesia, les parròquies, baixmar, a veure... Pues, col·laborem bueno, amb la gent que ve, que també, com ha dit el regidor de Gandia, pues, també venen gent dels altres de fora, no? A passar Setmana Santa aquí. N'hi ha uns que són habituals, també venen a les parròquies a celebrar la Setmana Santa, alguns també són cofrades. Bé, vull dir que això també perquè ho tinguéssim present. No es publica cap puesto, però en fi, però mira, també fem la nostra aportació anònima com a cristians de Vinaròs als cristians que patixen, saps? Pues, han perdut la casa a Palestina o se'ls han cremat la Iglesia. És a dir, això, la Santa Seu, per mig dels custodis de Terra Santa, que són dels franciscans, pues, va enviant els diners de quan en quan per a mantenir aquelles comunitats. És lo bíblic, Sant Pau. Sí, no, Sant Pau va confiar els seus viatges i dia, ei, calés pels de Jerusalem que s'ho passen malament. Això fa 2.000 anys. Doncs bueno, ara bé sabem pels mitjans de comunicació que entre altres llocs, no? Però divendres sant és un... Dijous se destina a Càritas. A Càritas. Càritas Vinaròs. Molt bé. Càritas interparroquial. I el divendres sant, el que es recull a la Iglesia, ja ho diem també, però dir, si algú no pot vindre i vol col·laborar, doncs els llocs sants. Terra Santa. Terra Santa, sí, sí, sí. Per cert, també s'hauria d'avisar a qui siga, als ports, ara que has nomenat lo del Via Crucis del Port, que si mos cau alguna abuela, és que vull dir, perquè tots els anys, des de fa 9 anys, i jo dic, això s'hauria de ficar una miqueta més planet, perquè clar, se desgasta allà. Diu, això depèn de ports.
Claro, doncs, no ho sé, però si podeu fer alguna cosa, més que res, dic, perquè el contramoll, arribem fins al contramoll, però allò sí, allò ja se va desgastant per les, pel que sigui, dic jo, o sigui, a nivell, podeu fer alguna cosa, dic de cara... Si no. Ben dit, ben dit. Aprofitar els vídeos, eh? Tomo nota, eh? Gandia, ja saps... L'Ajuntament, l'Ajuntament no... Perquè que jo crec que l'Ajuntament, no sé si ahir té algun tipus... No, pot actuar o... Ahir no hi ha competències, això és bo, n'hi hauria que demanar-ho, però passa que és cert que voleu dir, sí, jo això... sí que heu precipitat, però possiblement hi ha que mirar i pues, se pot treballar, o inclús moltes vegades és tan fàcil com ficar i delimitar unes valles o algo perquè se pugui... Sabe per on se pot anar, també, no ho sé. A bé, anar se pot anar, però ja, saps... Ja un fa... piso irregular. Estan en Sadoquín. Sí, Sadoquín. Sí, no ho sé, tinc, jo sé que l'Ajuntament no pot fer. De fet, tots els anys cau algú. Però, bueno... És... Digueu que no anirà la gent. Home, no, però vull dir que sí. Tant trompecem, sí. Bueno, ja sap... Miri, els actes que feu durant aquests dies, és lo normal dels altres dies o feu algú? O és més... Bàsicament, més coses. Sí, més coses, moltes. Veure, coses. Pots explicar? Bàsicament, se fan dos, bueno, tres, jo diria, tres grans celebracions. Més d'aspecte, diguem, de viure la fe. Una és el Dijous Sant, que commemorem el Sant Sopar, l'última cena, quan Jesús va convertir el pa i el vi en el seu goig, la seva sang, i l'última cena. Sí, està molt bé. I després... el divendres se celebra la passió i mort del nostre Senyor, que no és missa, és una altra celebració, que s'adora la creu i tot això. És dir, aquests dos dies, clar, això no se fa en tot l'any, i sol fer-se pues, a una hora, diríem, també que no sol fer-se mai, pues, a mitja tarda. En general, el dijous hauria de ser ja per la vespre a la tarda, però ho fem una mica adaptant-nos per a la professora i això, i el divendres era l'hora després de dinar, a les 4, que on diuen que va morir nostre Senyor, bueno, més o menys. Són aquestes dues celebracions molt especials que se fan una vegada a l'any, dijous i divendres. Que són aquests dos dies. Aquests dos dies. I després també la missa més important de l'any, que és la vigília pasqual, que es diu, que és la nit del dissabte sant, la missa de resurrecció, que el diumenge se torna a celebrar i se fa l'encontre i tot això, però bàsicament és aquesta nit, la nit més important que hi ha en tota la litúrgia cristiana, la nit de Pasqua. No? I això, és, clar, són celebracions que se fan una vegada l'any, i no té res que veure els diumenges, els demés dies, que això no se fa. I són els dies que això es diu el Triduo Pasqual. Són tres dies, dijous, divendres, i dissabte i diumenge, l'altre dia, que són la passió, mort i resurrecció del nostre Senyor. I això ho celebrem en un fet molt important, que és dues celebracions. Si es fes cada setmana acabaríem agotadets, tot el que toca. Sí, no, però no, bé, és una, són unes celebracions que la gent, també els especials també l'han anat a sentir i, sí. I una cosa positiva és que cada vegada més, clar, durant 400 anys se va fer l'interès en que la gent anaren el dijous i divendres sant, no? I a partir del concili se vol donar importància, perquè, clar, fins a l'any 65 la resurrecció se fia pues, a les 10 del matí, ho feien els capellans de soles, i abans no, me recordo que ma mare em contava que quan anaven a lo millor, primer que ja no s'agranava res, i ni les 40 ni res, i a les 10 del matí, quan bé, feien campanes al vol, doncs se rentaven la cara, estan allí per les séquies, no? Tot això a partir del Concili Vaticà II se va canviar simbolitzant això de dir, pues, la missa més important, no? De l'any que diem Sant Emili, no? Que és la vigília pasqual, no? És quan Jesús ressuscita, i això, doncs, aprofitem, cada vegada la gent ve més a la vetlla pasqual. Sí, sí. Sí. És una cosa, si no ho coneixeu, vos invitem a participar-hi. Encara que no portéssim un euro, però és important. No. Sí, nosaltres sí. També a la parròquia, a la Cipestal, hi ha coses que ho fem. Fem xocolata. I molta gent ve i cada any, són forasters, que venen a passar aquí uns dies, i ja s'han apuntat, no sé si per la devoció o pel xocolata, però... Bueno, tot ajuda. Però tot ajuda. Quan acaba la missa, pugem del saló i una cofradia del Santíssim s'encarrega, fem allà xocolata i pa, torrat i això, sí. I la gent puja, i pugen un rato allí, vull dir, també és una mica... I després tots ho fan, inclús maten un corder i fan una festa, diríem, a moltes parròquies, una festa molt bonica esta nit per celebrar això, justament, la resurrecció del nostre Senyor. Oi, que anar innovant i buscar maneres de portar
les ovejas al redil. Bueno, lo important és no estorbar Nostre Senyor. I això és el més important. No, no facilitar. Bueno, l'important és això. No, home, clar, i, el fessin... tot el que féssim uns pels altres de positiu ens ajuda. Sí, sí, home, sí, ja vos invito a participar no només a mirar els passos, sinó a... Temps també, també és important, sí, no? Sí, buscar moments. Hi ha gent que diu, ui, busco la tranquil·litat, i se'n van pels pobles menuts i tot això. Doncs pues aquí a Vinals també podem buscar la tranquil·litat, moments en què un, estos dies, pues, mira el seu cor, no? Com està. Sempre estem en dèficit en l'amor, respecte a Déu. Però podem, sí, podem millorar. Sí. Lluís, ha dit a Salvador que anem introduint més actes culturals durant la Setmana Santa, poquet a poquet, no? Sí, no, bueno, però almenys, per exemple, la federació quan pues, porta la passió d'Ulldecona, pues, això és un acte que és un acte emocional, perquè que no estava antes, representa, no? Se representa pues, la passió, mort i resurrecció de Nostre Senyor, però també, en definitiva, pues, era una representació teatral, sí. Per a tota aquella gent que vulgui pujar a veure. Per tant, això pues, suma les dues coses. Després també hi ha un acte que se suma, o se va sumar l'any passat per casualitat, també voldria destacar com en Cristóbal, aprofitant que estem aquí, el dilluns dia de Pasqua, el dilluns dia 6 crec que és, tenim una marató de donació de sang, és a dir, fa cosa de 3 anys vam tenir una donació de sang que organitza el Banc de Transfusions de la Comunitat Valenciana, en un matí passen més de 100 persones per l'antic col·legi Sant Sebastià. Sí. I l'any passat, primer va ser un dissabte normal i corrent, l'any passat se va provar en dilluns de Pasqua, la veritat és que va ser una afluència magnífica, i també pues, des d'aquí invita una miqueta perquè voldria recordar, i això són dades que estan publicats en la web de Conselleria de Sanitat, Vinaròs és dels pobles de la Comunitat Valenciana que més tassa de donants de sang té per 1.000 habitants, som un poble en això molt solidaris, i l'any passat, per exemple, el dilluns de Pasqua, des de les 9:30 a la 1:30 del matí, en 4 horetes van passar més de 100 persones a donar sang, però, bueno, pues que també és un gest solidari en la Setmana Santa i que pues, des d'aquí també una miqueta fer la promoció per a que qui s'anime, que sàpiga que el dilluns de Pasqua pues, pot sortir a passejar i si va pel passeig un ratet, entra al col·legi i en 20 minutets, mitja horeta, pues, dona sang, que també això és dona vida, no? Sí, sí. I tot això són activitats que se van complementant i sobretot, i m'agradaria remarcar el que he dit al principi, no? Sabem molt bé el que estem vivint, vull dir, el que no podem fer des de l'Ajuntament és intentar col·locar qualsevol cosa en la Setmana Santa per tal de fer coses, perquè acabaríem desvirtuant-la, és a dir, n'hi ha que pensar pues que sobretot la Setmana Santa és el que és i el que no tenim que fer és res que distragui de l'atenció de lo que està pues, la Federació i els cofrades i la Iglesia preparant durant tot l'any. Però al mateix temps, pues, està clar pues, que Vinaròs són 30.000 habitants i aquests dies ne venen molts més, i clar, els 30.000 no els tenim a la processó, ni els tenim pues, dins els oficis a la Iglesia, i tenim que tindre pues, alguna alternativa, que jo crec que és positiu. El comerç ho agraeix, els restauradors també. La veritat és que Setmana Santa és una de les fetges, un dels ponts, o 4 o 5 dies, que són més importants per als restauradors, precisament pues, perquè la gent que te ve són famílies que te venen de fora, pues, que van a comprar, que van als restaurants, és a dir, és un turisme... en aquest cas, pues, que ens ajuda a reactivar l'economia, perquè a mi en altres ponts pues, té més el motxilero i en canvi en aquesta festa, en aquests dies, el turisme que ens veu, la gent que ens ve de fora, és un turisme que la veritat és que gasta molts diners. Aquest fin de setmana, sí. Nosaltres hem vist, per almenys ens han comentat que s'ha vist ja gent, eh? I has començat a veure gent en aquest fin de setmana. Sí, aquest fin de setmana també hem tingut la sort de tindre el campionat d'Espanya d'enduro. És a dir, el dissabte per la nit, per exemple, els restaurants del Paseo, a cada restaurant hi ha un equip d'enduro. I estaven tota la gent que mou. Pues, bueno, pues això també és, en definitiva, són activitats. Per exemple, el que parlàvem, no? El diumenge era el diumenge de Rams. Pues, bueno, pues, teníem l'enduro en el Paseo fora forat, sense molestar pues, a la bendició dels Rams que n'hi havia en la pèrgola del Paseo. N'hi ha que intentar una miqueta pues, sí. Compaginar-ho tot, donar alternatives i després pues, que cada un en consciència i mai millor dit en aquests dies pues, faci el que consideri. No, jo recordo aquests dies, el dijous sant sobretot, que és laborable, i dissabte la gent a Vinaròs hi ha una gent increïble, o sigui, el poble segur que ho nota, o sigui, per això t'he dit jo que ve molta gent. Cada any, Salvador, n'hi ha més gent mirant... Home, sí, a mi influís, no, el que ha dit Lluís, no, que el declaramos d'interès turístic, però potser la gent a l'hora de triar on em va passar la Setmana Santa, pues, a la millor, pues, pues, bueno, anem a Vinaròs, que la Setmana Santa està declarada d'interès turístic autonòmic i sempre arrastra un poquet, no? A part de que pues, el clima que tenim, la mar i la
restauració, sempre l'influís, no? I que les processons pues, són unes processons dignes, no sé si per llumimos o perquè per emoció, però que pues, la veritat és que val la pena contemplar-les i sentir pues, el que s'ha de sentir, no? Aquestes imatges. Una pregunta, ja, esta és personal, per tu. On se fa? Sempre m'ha agradat veure la saeta. On se canta la saeta aquest any? Pues no tenim ni idea perquè les saetes l'organitza una cofradia. I no se sap? No se sap. Ells busquen el lloc, un balcó que... L'any passat la van cantar davant d'ell, del cruce del Ciprestebó, davant la iglesia. Santa Madalena van cantar i Alfredo va tocar en la trompeta, va tocar un, també un... No ho sé, com nosaltres anem detrás. No, nosaltres ho vam veure i com vam fer. Sí, nosaltres anem detrás. Aquest any com retransmitirem la processó en directe, doncs la gent ho podrà veure i després vosaltres ho podreu veure una vegada. Això concretament ho fa una cofradia i concretament és la cofradia del Jesús Cautivo i introduixen aquestes doncs, saetes. De fet, a Vinalòs sempre se n'han cantat, no? Sempre s'havia perdut perquè cantava se molt aquell patró. Se va perdre i ara pues, ha tornat a... L'any passat se va cantar allà davant del nou bar, no? La Santa Madalena. I el guai, pues, no sé on... No mos han dit on. O sigui, que... Si tenim més xivó, que canta una saeta. Hi ha una novetat que potser Lluís la pot corroborar, si és veritat o no. Perquè m'ho van dir, de fet, també dos visites guiades des de turisme, una mica lligant la Setmana Santa i lligant també la restauració de la Iglesia. I entonces, la gent de Vinaròs, pues, suposo que ho ha vist, però potser gent que ve de fora, que està per aquí aquests dies, pues, vol visitar la Iglesia d'una manera més explicada. Inclús poden pujar dalt també, al Pas de Ronda i tot això, i veig que ja he programat pel dissabte sant de matí, o per la tarda, no me'n recordo ara, i pel dia de Pasqua també a migdia, dos visites guiades, especialment per la gent que ve de fora, perquè també puguem conèixer millor la restauració que s'ha fet a la Iglesia, i jo lligar-ho també, clar. Que dia Lluís, no?, donar més sí, coses sí. A la gent que ve de fora. Sí, de fet, aquests dies, si ho veus, a la Iglesia, pues, ja, continuo de gent que està passant a visitar-la. Se nota? Sí. Se nota, Cristóbal, mossèn, allí, si no, que ve més gent que a la Iglesia. Sí, bueno, a veure, ja de matí obric a les 8 i mitja i a les 9 me'n vaig a vegades i tal. Jo no ho sé, bueno, suposo que sí, però no, suposo que sí. No estàs controlats, els feligresos, els tens de tots. No, perquè som gent de fora, a veure, durant tot l'any, doncs, entre gent que van a comprar, que això tenen les iglesias obertes, que van a resar i passen el... quan van a portar-se aquest alcohol i tornen, i ara sí, home, de vegades també hi ha alguns que estan una mica despistats i diu, padre, diu, a les 2 de la tarda, tarda hi haurà una missa, diu, pues no, el cura descansa a les 2 de la tarda. I que comer i dormir. Clar, és que, clar, ja que fem 27, és a la carta. Fem moltes misses, no?, les que calguen, però sí, sempre hi ha una mica que diu, diu, padre, diu, i les misses en espanyol, digo, todas. Y claro, se quedan así, y digo, en castellano, pues mira, ha venido de las dos que no pelo, a una que hacemos en lengua vernácula. Ah, bien, bien, no, pero vamos, els que creuen se queden, y els que pues, van para cumplir, pues va, no, pero normalmente sí, vull dir, bé. Mossèn Emili, per anar acabant, alguna cosa que mos han deixat altres que voldries dir? Bueno, pues ja un dia del programa volia un mica invitar la gent a viure-ho, volia que se vol també devotament d'alguna manera, no? Respectant a tots, però els que pues, vivim la fe i tot això, pues, procurar que aquests dies siguin importants interiorment també, no? I pues, això, invitar la gent, i en el missatge del Papa pues, també sempre està estavessant de la preocupació pels demés, no? Ell diu, el Papa, que nosaltres, per Déu, no li som indiferents perquè és capaç de que el seu fill morgui per nosaltres. Pues també ens invita el Papa a que la gent no ens sigui indiferent, sinó que també procurem, si podem ajudar un o altre, pues també que estos dies ho fem. I també ajudar, també no és per dir-li més, la professora de la matinada, que a mi em toca aixecar-me del matí, clar, no tinc massa ganes d'aixecar-me del matí, però noto que ell hi ha un silenci molt gran, que invita que la gent pugui pensar. Jo no sé si ho pensa o no ho pensa, interiorment no ho podem veure, no? Però, claro, aixecar-se a les 5 del matí, o a les 4 del matí, va estar, i anar 2 hores quasi voltant pel poble sentint del Via Crucis i això, doncs pues, jo penso que
pot ser també un moment de... perquè hi ha molt de silenci, no hi ha més que un tabal que pam, va fer el pas, i si un l'ambient invita, l'afició dels carrerons tot això sempre és per la vora al mar. Cada vegada hi ha més gent, eh? I hi ha molta gent. Sí, que jo penso que és un moment també bonic per poder, participar en, diríem, també és una bona manera d'introduir-nos en la Setmana Santa, i és bonic. Jo dic que a mi m'agrada, encara que me costa aixecar-me, però veig que pot ajudar la gent també a viure més aquest sentit una mica també d'espiritualitat i d'això. Mossèn Cristóbal, una paraula per vostè, que es pot dir la gent de... Pues que la visquem santament, estimant a Déu i servint els altres. Siguéssim als professors, als actes, tal, donant sang, és a dir, tot, és tot el que fem per un altre, si ho fem en il·lusió i en bon cor, i servis. I en ganes, sí. No, lo important és anar a dormir cansats, no que s'hi han fet moltes poques coses, sinó s'hi han ficat molt d'amor en les coses que han fet, perquè si no, de més, no m'ho serveix per res. Bueno. Salvador, com a president de... Està tot preparat ja. Està tot preparat, esperem que el temps no ens falti i que surti tot bé, no? Sobretot aquesta novetat d'aquest any, que estarà la gent molt expectant a veure com surt, que surti bé i que poguéssim disfrutar de la Setmana Santa. De Arriesgalls de Valents, a Salvador, diu. Bueno, Però sí que, per què no té que sortir bé? Home, ja, no. I si no surt bé, doncs no passa. A veure, que sí, home, que a veure, sortirà perfecte. Pensem que sí. Poca millor hi ha a l'encuentro de allí, si va anar millor, passo jo, passes tu. Penso que no, perquè està coordinat, sí. Cada un sap el lloc que li toca. A més, la processó del Dijous Sant, cada cofradia porta el seu... els seus acompanyats en funció de hi ha qui porta bombos, hi ha qui porta la banda musical, tots porten, no? Quasi tots. No, tots no. Porten, com em penso que hi ha quatre bandes, de unes de bombos i tambors i unes altres que porten trompetes, sí. Però totes les cofradies no. Sempre la Salero porta unes dolçaines, sí. I després està la banda música, inicia la processó una banda de fora, concretament aquest any és la de Santa Madera, la de Pulpis, que ja que dic, el director és vinarosenc, Sergio Tortajada. Com has dit? Sergio? Tortajada. És el director de la banda de Santa Madalena, que és la que obrirà la processó el dia Dijous Sant. I la nostra magnífica aliança és la que la tancarà, com tots els anys, que penso jo que també és una banda molt digna i, molt, i sobretot el dia de Setmana Santa molt numerosa, perquè clar, estan tots els músics a Vinaròs, no? tots els que estan estudiant per ell estan a Vinaròs i que volen participar. És el, jo penso que és el dia que més numerosa és la banda de música de l'Aliança. Sí. Lluís, per acabar, la gent que ve de fora, què es podem dir, què es podem, a part d'oferir tot el que li estem oferint, jo crec que han de vindre a Vinaròs, és a dir, la gent que no conegui les processons de Vinaròs, sobretot al Vinaròs del Dijous Sant, perquè pues, en menys pobles, o pràcticament en cap poble de la contorna, tenim processons pues, que vinguin a veure el que sigui un any, perquè si venen un any jo crec que repetiran, perquè també és important, no? Jo me'n recordo quan era xicotet, que els cofrades donaven caramelos, se distraien en més coses, ara és una processó que d'això se va aconseguir una miqueta reconduir per a que almenys els cofrades i la gent que estigui pues, sigui una processó que la veritat és que és lluïda i devota. Jo crec que són les dues coses, no és incompatible. I després que aprofitem per disfrutar de tot el que té Vinaròs, de la passió d'Ulldecona a la nit del dissabte sant, de fa mitja hora o una hora que hem inaugurat en l'auditori l'exposició de les cofradies i que on està la processó en miniatura, que per exemple l'any passat van passar més de 3.000 persones en una setmana per a aquesta exposició, això també dona i possiblement dels 3.000 que van passar, doncs 2.500 eren de fora, sí. Perquè la gent de Vinaròs la coneix i no va tant. I això ens demostra una miqueta doncs, tot l'interès que porta i de tota la gent que ve i que, bueno, doncs, que disfruten doncs, de la Cimestral, en aquest cas, ho sento, perquè està restaurada, de la restauració, doncs, que sí que hi ha visites guiades estos dies, doncs, de tot el que comporta estos dies i del nostre poble, que crec que si ha d'anar a acompanyar el temps, doncs, és uns dies magnífics, plens de carrers, de gent, i doncs, això sempre és bo pel poble i dona alegria. Molt bé, doncs, no res, agraïm-vos, ha sigut un plaer estar amb vosaltres. Lluís, moltes gràcies. Salvador, moltes gràcies per estar amb nosaltres. Que tot surti perfecte, ho desitgem de tot el cor. Gràcies a vostès per estar aquí i comunicar a tots els
feligresos esta Setmana Santa tan bonica que tenim a Vinaròs. Gavi, a despedir-vos. Bueno, pues, res més, agrair la presència. No? Sí, farem les dues processons, les farem en directe per Maestrat Televisió, o sigui que des de qualsevol mig, tant un mòbil, una tablet com un ordenador, es podrà veure en directe. I després, per tot el món, hi ha que dir-ho. Per tot el món, vull dir que si tenim amics que estan a Suïssa o a Alemanya o a Japó, podem enviar-los el link i ens podran seguir i podran veure la processó de Vinaròs i tot el que fem a Vinaròs. No sabem si l'acte este que ens agradaria, la passió que farem a l'ermita el dissabte sant, no sé, intentarem. No sé com podria anar, perquè clar, ja dalt no sé si tenim... Gravar-ho sí que ho gravarem, fer-ho en directe serà més difícil, però gravar-ho segur, no? I, bueno, a partir de tot, pues, bueno, intentarem fer tot el que poguéssim. Donar-vos les gràcies als quatre per haver vingut aquí i bueno, que tot surti bé i que sigui un èxit per a tot Vinaròs. Moltes gràcies. I als senyors capellans, pues, m'agradaria un altre dia tindre aquí a la tele una entrevista en ells, una xarra més amena sobre lo que és, no, tot el que significa la fe i com podem... No sé, aquí ja vos emplaço un programa que farem de a tots aquests descarriats que tenim per aquí, per Vinaròs, a veure si es podem reconduir aquí el redil. No, perquè jo tinc ma sogra que és una devota que gusta la poder, i va tots els dies que té, jo li dic que té fil directe en Nostre Senyor, perquè tots els dies que va a missa, no sé el que li deu dir. Pel gent de descarriat. Home, a veure, que no, descarriat no, perquè... No, home, no, sí, jo, quan vulgueu, sí. No, jo sóc de voto i de... Pues sí, no ho dudem. No i voto també i de tot. Però bueno, sí que m'agradaria tenir un dia una entrevista i sí, ho farem pa donar un poc més, d'intentar que la gent estigui més en l'Església, en les coses que fem. I recordar sobretot el que ha dit Lluís, el dilluns, dia 6 d'abril, de 9:30 a 1:30, si hi ha 1:30 al Col·legi Antic de Sant Sebastià, donació de sang. Ahí sí que vos agrairíem i demanem que vagin tots els que el màxim possible de gent, perquè això sí que és un acte que demostra amor a tots, no? O sigui, donar sang i tots estem en perill de necessitar en algun moment este preciat bé, no? O sigui, ja ho sabeu. El dilluns 6 d'abril, de 9:30 a 1:30, a l'antic Col·legi Sant Sebastià, donació de sang. Bueno, pues moltes gràcies i hasta la pròxima. Molt bé. Bona nit. Que vagi tot bé. Bona nit. Bona nit.